Bona tarda i benvinguts en aquesta sessió de l'educació literària de 0 a 20 anys. Abans de començar, voldríem aclarir-vos un parell de qüestions tècniques. Veureu que al final... Veureu que al xat us compartirem els enllaços a les sales específiques posteriors. També al xat, per fer-vos arribar preguntes o dubtes sobre el contingut de la conferència, hi trobareu un formulari específic. L'equip de tècnics hi donarem resposta en la mesura del possible i més endavant les publicarem al web d'Xtec i també als nodes de literatura i de currículum. L'identificador de la reunió i la clau d'accés que veureu al final, tranquils, que són només necessaris en cas que us hi connecteu amb el mòbil. Al llarg de tota la sessió anirem penjant al xat totes aquestes informacions. I ara cedeixo la paraula al subdirector general de Llengües. Bona tarda, Andreu. Molt bona tarda. Moltes gràcies. En primer lloc, agrair la presència de tots aquests docents i altres persones interessades en l'educació literària. El fet que hi hagi tanta gent connectada en aquest moment posa en relleu la importància de l'educació literària per als nostres joves i els infants. De fet, estic convençut que tots els que avui som aquí compartim que la literatura, l'educació literària, ens ha permès interpretar el món al llarg de la història. Ens ha permès recrear-lo a través de la literatura. De fet, gràcies a la literatura, hem pogut dialogar amb figures, amb personatges al llarg del temps. Allò que avui en dia en diuen de manera asíncrona. Doncs bé, la literatura això ho ha permès al llarg de segles i segles. I això ha fet que ens puguem enriquir personalment amb un diàleg permanent amb la cultura, amb l'alteritat. De fet, en definitiva, podríem dir que la literatura ens ha permès comprendre el món, comprendre els altres i, sobretot, comprendre'ns també a nosaltres mateixos. Tan important ha estat la literatura al llarg de l'educació literària, de l'educació dels joves en la cultura occidental, que a mi m'agradaria situar-nos al segle V, 5è després de Crist. Es tracta d'un moment especialment rellevant perquè és el gresol del que ha estat la cultura occidental. És aquest moment en què es fon la tradició clàssica, el cristianisme, el món germànic i justament en aquest moment apareix un personatge que es diu Marcià Fèlix Capella, que fa una obra no especialment coneguda, que té el títol de Noces de Mercuri i Filologia. De fet, vull recordar aquesta obra perquè ens explica, és una obra al·legòrica, ens explica que Mercuri és un déu que ha quedat sense la possibilitat de casar-se perquè totes les deesses ja estan compromeses. De manera que li demana al seu germà Apolo consell i aquest, com sabeu, un déu savi, li recomana que es casi amb una mortal, però que es casi amb una mortal que es diu Filologia. El motiu és que, si bé és mortal, té un afany, un desig de coneixement, és una devoradora de llibres o de còdecs de l'època i, per tant, és una persona sàvia i que té un delit de coneixement i de cultura. Això la fa diferent a tota la resta de mortals. En aquest casament, per celebrar-lo, rep com a regal de noces les set arts liberals, que, com sabeu, constituiran posteriorment el trivium i el quadrivium, és a dir, el primer currículum de la història. I el primer currículum de la història ja situa la literatura, la filologia, la llengua com a eix central de l'experiència de coneixement. Han passat molts segles, han canviat molt la societat, però és cert que la literatura continua sent un dels eixos vertebradors de la societat i, per tant, del nou currículum. Un currículum en el qual parlem de competències específiques, parlem de criteris d'avaluació, de sabers, però un currículum en el qual la literatura ha de tenir, l'educació literària, un paper clau. Per això, des del Pla Nacional del Llibre de la Lectura i des del Pla per la Millora de la Competència Lectora, hem treballat conjuntament des de currículum i des de llengua, la subdirecció de llengües i de currículum, per tal d'oferir aquestes orientacions, aquests tres documents que intenten posar o donar claus perquè la literatura pugui
desenvolupar-se al llarg de tota la formació dels nostres alumnes, des dels 0 anys fins al 18, perquè estem convençuts que aquesta formació literària és clau, u, per la seva formació, com a ciutadans crítics i també per la seva, per assolir, per garantir l'èxit educatiu. Hem pensat que dues persones, que òbviament havien de ser filòlogues, ens podrien ajudar a entendre com podem treballar aquest currículum, des dels 0 fins als 18 anys, per tal d'exposar, de situar-nos la pràctica de l'educació literària en aquest context del nou currículum. I per això tenim avui amb nosaltres la Mireia Manresa i l'Anna Maria Margallo. Es tracta, ja dic, de dues filòlogues, només faltaria, evidentment són doctores també en didàctica de la llengua i de la literatura, tenen una llarga experiència en el món docent, tant a secundària com també a la Universitat Autònoma de Bellaterra i participen, per exemple, en el grup de recerca Gretel i han publicat moltes articles en relació amb l'educació literària. Avui les tenim aquí perquè, a més, han col·laborat directament en aquests documents que us presentem, concretament en els de secundària i batxillerat, i perquè a través de la seva exposició, de la seva conferència, puguem entendre millor com treballar aquesta educació literària, aquests continguts literaris en el nou currículum. Moltes gràcies, és un plaer tenir-vos aquí i cedeixo la paraula tot seguit a l'Anna Maria Margallo i a la Mireia Manresa. Bona tarda i moltes gràcies per aquesta presentació. En primer lloc, volem agrair i volem celebrar també que el Departament d'Educació hagi tingut la iniciativa de publicar aquests dossiers dedicats a l'educació literària i també l'organització d'aquest acte que nosaltres rebem com una mostra de compromís amb la formació de lectors. Remarquem, també em sembla remarcable, com ja ha comentat també el subdirector general, l'assistència i l'interès de tants docents al voltant d'una qüestió que no pot ser marginal a les aules i que considerem essencial en la formació d'infants i joves, com mostren reiteradament els resultats dels estudis educatius i com també recull el marc curricular actual. De fet, el nou currículum dona una importància rellevant a l'educació literària. Volem agrair al Departament d'Educació i molt especialment a les persones implicades del Servei de Suports i Recursos Lingüístics de la Subdirecció General de Llengües que ens hagin convidat a obrir aquest acte per tractar sobre la literatura en el nou marc curricular. I comencem, doncs. Comencem i parlem d'aquest marc curricular. En realitat, la primera idea que volíem comentar-vos és que en realitat aquest nou marc curricular no és tan nou, és a dir, no és tan innovador, aquest currículum, no l'OE, en el sentit que no tot el que inclou és una novetat. De fet, segueix el fil del paradigma socioconstructivista que va introduir ja la LOCSE als anys 90 i posteriorment va recollir la LOE. Però el que sí que fa aquest currículum, això sí, és posar més èmfasi en l'enfocament competencial de l'aprenentatge. Tractar la literatura des d'un enfocament competencial tampoc no és una novetat. Ja ens en parlava Teresa Colomer en nombrosos escrits i publicacions dels anys 90 i de tota l'entrada del segle XXI. Però el que sí que és una novetat, potser, és aquesta fase en la qual ens trobem actualment, en què tot el sistema educatiu entomi aquest repte i comenci a acumular experiències d'aula per fer-nos una mica més experts en com concretar aquesta idea del currículum en diferents contextos i per incorporar, doncs, poder reflexionar-hi, poder introduir-hi canvis, millores i fer-ne regulació. Però concretem encara una mica més a partir d'aquest títol d'aquesta breu conferència i parlem de la literatura. Parlar de la literatura en termes d'una competència vol dir que hem de pensar en la persona que llegeix literatura, és a dir, en la competència del lector per interactuar i per interpretar textos literaris que presenten unes característiques particulars
i úniques que no presenten altres textos. Per això, pot anar bé pensar en quin lector ens imaginem, quin lector volem conformar durant tota l'escolaritat, en què caldrà posar els esforços, com voldríem que progressés un lector de textos literaris. I per no moure'ns en el terreny de l'abstracció, us proposem començar amb l'observació d'alguns lectors que us presentem ara mateix. Mireu, en la imatge hi veiem les activitats culturals d'un noi de primer d'ESO durant 2 mesos, perquè el docent volia veure com podia planificar les accions a fer per fer progressar els seus lectors de l'aula de primer d'ESO. Hem pres aquest exemple del professor Jesús Sanz i que l'explica en l'article de les evidències de les seqüències publicat a la revista Articles de Didàctica de la Llengua i la Literatura. Què ens diuen aquestes evidències? Què ens diuen aquestes imatges que veiem a la pantalla? Clar, pel que fa a la lectura, hi veiem un panorama pobre. Pobre en quin sentit? Pobre perquè són poc diversificades. Són lectures totes d'una mateixa sèrie i, per tant, podríem veure-hi un cert encasellament pel que fa a la lectura literària. Però hi veiem també consum de cinema, de sèries, de videojocs, i aquí sí que hi veiem una diversitat de gèneres, no? Hi veiem drama, hi veiem comèdia, hi veiem ciència-ficció. Necessitaríem tenir-ne més dades, però pel que volem explicar aquí ara ja ens serveix, perquè aquestes dades ja ens donen força informació sobre aquest lector. Observar l'univers lector d'un adolescent com aquest ens ajuda a representar-nos el lector que voldríem i a concretar el propòsit de la tasca docent. En aquest cas, per exemple, veiem de manera bastant diàfana que hauríem d'augmentar el nombre de lectures, hauríem d'aconseguir augmentar el nombre de lectures, diversificar-les en gèneres, en temes, en nivells de complexitat, etc. Però mirem un altre cas. En la imatge veiem representat el camí lector que van fer alumnes de 6è de primària per ajudar-los a pensar en els llibres que els van deixar petjada durant aquell curs. Cada estudiant explicava com anava passant d'un llibre a un altre, per això veieu aquestes petjades aquí. Hem pres aquest exemple i l'hem demanat a la Lara Reyes i l'exemple sorgeix d'una experiència a l'escola Francesc Aldea de Terrassa. Escoltem ara les paraules d'una de les noies del grup que va escriure i va recollir en aquestes petjades. Us llegiré el que em va dir, de com ella anava passant d'un llibre a un altre. Diu aquesta noia de 6è de primària: "La mà negra crec que és una novel·la molt àgil. Un tema a destacar és que en cada capítol hi ha un enigma amagat que fins que no llegeixis el capítol següent no es descobreix. Parlant d'enigmes i de coses amagades, voldria relacionar-lo amb Història de Nades. Història de Nades és una novel·la fascinant, aventurera, que té molts aspectes a destacar. Un d'ells és que els personatges tenen un món en petit on estan ells, creant la metaficció. Deixant de banda la fantasia, en la novel·la següent trobareu el realisme que va passar fa molt de temps. Les maletes d'Auschwitz és una novel·la separada en 3 històries que es relacionen totes 3 perquè estan situades a la Segona Guerra Mundial. Crec que és molt interessant pel tema que tracta. La veritat és que com que necessitava llegir una novel·la més humorística, vaig llegir Les bruixes de Roald Dahl. Les bruixes, un clàssic de la literatura infantil. Crec que t'enganxa molt a causa del tema. Està molt ben escrita, és una mica llarga, però els infants voldríem que encara ho fos bé, que encara ho fos més. Em va agradar tant aquesta novel·la que vaig començar a llegir un altre clàssic, Peter Pan. A mi aquesta novel·la em va agradar molt perquè té una mica de tot, fantasia, humor, de tot. És perfecta, és molt sentimental. Després d'haver llegit tantes novel·les fantàstiques, vaig passar al realisme. El jardí secret. És una novel·la especial per la protagonista, que és un personatge rodó i especial. Quan l'estava llegint, em va sorprendre que trobés el jardí a la meitat de la novel·la. És una novel·la que t'enganxa molt, encara que els capítols són molt llargs. Molt bé, estirem el fil a partir d'aquesta activitat per distingir els elements que componen la competència que ha adquirit en lectura literària aquest alumne de 6è de primària.
Fixem-nos que se sent lectora. Té consciència del seu recorregut lector, del seu bagatge i de les preferències que té. Mostra com les experiències literàries que té han fet fòsit en el temps d'oci i han desdibuixat els límits entre la pràctica escolar i la social de lectura. Fixem-nos que estableix vincles personals amb la lectura. Quan diu, per exemple, la veritat és que com que necessitava llegir una novel·la més humorística, vaig llegir, o quan diu, em va agradar tant aquesta novel·la que vaig començar a llegir un altre clàssic. De fet, el nostre primer vincle amb la lectura s'estableix a partir de trobades personals amb llibres que ens van parlar a l'orella, que van il·luminar la nostra intimitat. Si indaguem una mica en les nostres biografies lectores, segurament tots recordem trobades decisives amb llibres que van fer més intel·ligible el nostre món interior, com diu Michel Petit, i van funcionar com a punts d'amarratge amb aquest hàbit. Som lectors perquè ens sentim implicats personalment amb les experiències de lectura. Fixem-nos què més fa aquesta noia a través d'aquelles paraules que he llegit fa un moment. Gaudeix amb obres variades i de qualitat. Per exemple, amb obres més fàcils, com les Aventures de la Mà Negra, o amb obres força més complexes, com el Jardí Secret. O combina diferents gèneres, com diferents tipus de fantasia i diferents realismes. De fet, una de les línies d'avenç en l'educació literària del lector és accedir a un corpus variat, és apreciar obres diferents, de diferents gèneres, de diferents tipus, lluny d'aquell lector encasellat que veiem en la imatge d'aquell riu de cultura del noi de primer d'ESO. Aquesta noia també gaudeix de la lectura de diferents maneres. En la seva valoració de les obres, a més de l'enganxament, diríem, amb l'obra, s'hi afegeix la necessitat de transitar per gèneres diferents i contrastats. Construeix el seu itinerari lector a partir de la cerca, el descobriment, la curiositat. I apareix també l'apreciació formal. Per exemple, quan se sorprèn, una qüestió estructural, com quan se sorprèn perquè el clímax del descobriment del jardí es faci a la meitat de la novel·la i no al final, en el jardí secret. Utilitza un discurs elaborat sobre les lectures. Quan diu, per exemple, crec que és una novel·la molt àgil o un tema destacat és que en cada capítol passa tal cosa. Aquesta és una línia d'avenç en la progressió lectora. Posseir o tenir un metallenguatge literari que permet anar més enllà de m'ha agradat o d'aquesta novel·la és un rotllo. En definitiva, aquesta noia de sisè de primària ha construït una autoimatge lectora que sosté un hàbit lector consolidat, tenint en compte l'edat que té. Estirem una mica més el fil encara i veiem que tot això que acabem de recollir ara és una mica el que de fet és el que contempla el currículum en aquesta competència que teniu i que veieu ara a la pantalla. Fixeu-vos que ens diu seleccionar i llegir de manera autònoma obres diverses com a font de plaer i coneixement, configurant un itinerari lector que s'enriqueixi progressivament pel que fa a diversitat, complexitat i qualitat de les obres i compartir experiències de lectura per construir la pròpia identitat lectora i gaudir de la dimensió social de la lectura. Veiem, per tant, que tot el que anàvem desgranant sobre el que aquesta alumna de sisè primària fa quan parla sobre els textos apareix en aquesta competència del currículum actual. A més, quins coneixements literaris són implícits en el seu discurs quan parla de textos? Fixem-nos que identifica gèneres, la fantasia, el realisme, el misteri. Coneix convencions literàries, la metaficció, parla de metaficció, parla del personatge rodó. Les seves valoracions inclouen la identificació dels efectes expressius de recursos rellevants i significatius en cadascuna de les novel·les que comenta. I hem mostrat fins aquí com aquesta noia actua com a lectora literària i darrere d'aquestes accions que posa en joc hi ha uns sabers que estan recollits en el currículum. És a dir, hi veiem una competència teixida d'aquests sabers que hem vist i que aquí veieu a la pantalla, n'hem seleccionat un parell d'aquest nou currículum LOMLOE. Però volem ressaltar, sobretot, que en aquesta,
en aquesta observació d'aquesta lectora que hem fet, a través de les seves paraules, s'hi observa un compromís de la noia amb la lectura literària. Aquest compromís és una bona base per estirar fins a les màximes expectatives formatives la competència lectora, que és el que volem aspirar a arribar durant tota l'escolaritat. I permet aquesta base, si no hi ha aquesta base, no podem estirar el fil per progressar cap a més complexitat textual, contextual, estètica i d'habilitats i estratègies d'un lector literari. Hem explicat fins aquí que la literatura en el nou marc curricular fa referència a l'adquisició progressiva d'un saber fer o d'un saber llegir literari, com també deia Teresa Colomer. I que hem d'imaginar-nos el lector que volem conformar en totes les seves dimensions. Dono la paraula a l'Anna Maria Margallo perquè continuï estirant una mica el fil d'aquestes idees. Gràcies, Mireia. Bona tarda. Bé, l'exemple magnífic d'aquesta lectora de finals de primària que és capaç de reflexionar sobre el seu itinerari lector ens ha mostrat el resultat final d'una bona formació literària. I ara la pregunta a fer-nos és què hi ha darrere d'aquest perfil lector? Quines intervencions han permès construir una competència literària que integra saber rellevants? Per contestar aquesta pregunta, necessitem entendre el model d'ensenyament que sustenta aquestes accions didàctiques que han format aquesta bona lectora. El tipus de mediació que ha permès formar aquesta lectora respon al model d'educació literària. Aquest terme posa el focus té com a objectiu primordial la formació de lectors literaris competents. Els alumnes han de sortir de l'ensenyament bàsic amb un hàbit lector consolidat que perquè sigui sòlid i sostingut en el temps s'ha de lligar a la capacitat de tenir experiències de lectura i d'interpretar-les. I això vol dir, per tant, que aquest objectiu se sustenta en dos pilars. El foment de la lectura, lligat a la formació d'hàbits i la capacitat d'avançar en la interpretació, a ser un lector expert que tingui experiències literàries, estètiques i de gaudir-les. La metàfora de la balança de Bulchov, que us mostrem ara, escenifica molt bé aquesta relació entre llegir molts llibres, freqüentar la lectura, tenir contacte amb un menú variat de llibres, per tant, tenir un bagatge lector, això és un dels pilars de ser un lector, però alhora també aquesta capacitat d'aprofundir en els llibres, no? De ser capaç de descobrir les capes de significat, de gaudir d'experiències literàries, fent servir claus de lectura per donar sentit en aquestes experiències. I alhora també aquestes dues, dos pilars es retroalimenten, però alhora també ens col·loquen com en dos rols del nostre paper docent. Si ens situem en l'hàbit lector, som mediadors. Hem de fer les presentacions, com deia Chambers, aquí hi ha uns llibres meravellosos i aquí hi ha uns nens, uns estudiants. Hem de fer de mediadors per fer les presentacions. I alhora també som mediadors perquè construïm una pràctica social que traspassa les fronteres de l'escola, que es consolida com un hàbit que arrela en els hàbits d'oci dels nostres estudiants. Però alhora la interpretació ens situa en el rol d'experts que prenem de la mà als nostres estudiants perquè siguin capaços de descobrir diferents nivells de lectura en obres que representen reptes interpretatius. Si passem d'aquest model d'educació literària, com ens pot ajudar a programar, utilitzarem aquest quadre que ens ajuda a concretar aquestes idees marc sobre com portar a terme aquests objectius. I veiem com el foment de la lectura va lligat a un espai, que és la biblioteca de centre o la biblioteca d'aula, i a una modalitat de lectura. Els alumnes llegeixen de manera lliure i al ritme que volen un conjunt de llibres variats. Perquè, no oblidem, aquesta modalitat de lectura s'inspira en les pràctiques socials. El que volem és imitar al màxim el que fem als lectors que ens agrada llegir. En canvi, l'altra modalitat, la de la lectura guiada, se situa, té com a objectiu
avançar en la interpretació i, per tant, necessitem que tots els estudiants del mateix grup llegeixin la mateixa obra o conjunt d'obres o fragments. No? Per, de la mà del professor, a l'assignatura de llengua i literatura, avançar en la interpretació. Si passem endavant, ara ens concentrarem, separarem aquestes dues modalitats de lectura i presentarem alguns dels seus reptes, però alhora tornem a enllaçar amb el que dèiem, aquesta modalitat de lectura està reconeguda en el currículum i, de fet, és la que ja us ha presentat Mireia, la competència 7 del currículum, és la que refereix, ens pauta, com avançar en aquesta competència. Marcarem ara alguns d'aquests reptes. Aquesta modalitat és relativament nova. Va irrompre als centres als anys 80 amb totes les activitats d'animació lectora perquè de cop i volta l'escola ens havien de responsabilitzar dels hàbits lectors dels nostres estudiants. Fins ara, sobretot a secundària, pensàvem que els alumnes venien llegits de casa i nosaltres ens ocupàvem només de les lectures canòniques. Aquesta irrupció de la necessitat de fomentar l'hàbit lector als centres va provocar certa improvisació a l'inici i llavors va tenir aquest abordament poc definit. Es dedicaven estones de manera aleatòria a aquesta lectura. La gran novetat d'aquest currículum és que li dona entitat. La hem de passar a programar com un objecte d'aprenentatge que té els seus propis criteris d'avaluació, uns sabers que la intervenció de la Mireia ha explicat molt bé, els sabers associats a la lectura autònoma, que cal desenvolupar en situacions d'aprenentatge. Per tant, dins d'aquest repte marc, la primera mesura per donar aquest protagonisme a la lectura autònoma és definir amb claretat uns espais i uns temps per dedicar-li. Evitar aquesta aleatorietat de que ocupi espais buits, quan acaben una feina, quan no poden sortir de l'aula, i s'ha de preveure un temps regular per a aquesta lectura, formar un ambient, crear un ambient de lectura, i donar, hi ha d'haver un compromís del centre. Si realment pensem que tenen el dret a convertir-se en lectors, això no pot ser flor d'un dia, no pot ser de manera aleatòria, ni tampoc pot ser amb molta rigidesa. Ara ho veurem. Ens hem de donar espais per convertir-se en lectors. Un altre repte és la manera de llegir. Hem de respectar la naturalesa de com llegim els alumnes. I a vegades, l'extrem contrari, aquesta rigidesa de la que parlava, fa que afrontem aquesta modalitat de lectura fent que tots llegeixin el mateix text per oralitzar-lo o bé que aprofitin per llegir les lectures trimestrals. Hem de mantenir la naturalesa lliure, optativa, que l'estudiant pugui llegir els textos que vulgui al ritme que vulgui, perquè no oblidem que estem imitant, volem que arreli en les seves pràctiques d'oci i, per tant, tot i que sigui dins de l'escola, ha d'imitar al màxim els tempos, l'ambient, com llegim els lectors. Un altre repte és quines obres donem a llegir. Aquesta poca tradició que tenim a les escoles fa que a vegades siguin obres no actualitzades, les que tenen a la biblioteca, que hi hagi un corpus molt, molt poc variat. És vital que l'oferta de llibres sigui atractiva, que es vagi renovant, i aquí també és vital donar, per tant, un menú variat adaptat als gustos dels estudiants i, com presentava la Mireia en el riu de lectura, és important tenir en compte els seus punts de partida, els seus perfils lectors. Una activitat com la del riu de lectura dona molta informació sobre com alimentar aquesta biblioteca a partir de les necessitats que puguem fer, que puguem haver detectat, i fer connexions amb els seus bagatges personals perquè se sentin concernits, perquè sentin que l'oferta de l'escola queda a prop dels seus gustos i ja serà feina d'aquest mediador anar fent-los progressar d'aquestes lectures que els valoren a lectures que els vagin permetent madurar com a lector i fruir de corpus més variats, de més qualitat.
Un altre repte és la forma, l'acompanyament que donem. A vegades, normalment esperem certa rigidesa, que els alumnes llegeixin en silenci i que la intervenció del docent es limita a comprovar els avenços mitjançant fitxes o controls de lectura. Aquí necessitem mediació, necessitem acompanyar aquest espai. Primer, fent que sigui gradual. No podem esperar que alumnes que no estan acostumats a llegir llegeixin mitja hora des de l'inici. Hem de fer que aquest creixement del temps de lectura sigui amable amb ells, que no se senti com una obligació. I d'altra banda, necessitem activitats per dinamitzar això. I això ho sabem, la recerca ens diu que la socialització és un instrument molt potent, perquè és el que acostumem a fer els lectors quan ens agraden els llibres. Acostumem a compartir-les, com ens ensenyen aquestes imatges que us mostrarem ara. Fixeu-vos, una de les imatges són els nens sentint llegir a la mestra. Una lectura en veu alta expressiva per part del docent és un element per compartir una lectura a un bon ritme. O bé aquesta activitat de préstec, també presa de l'Escola de la Lara Reyes, la que els alumnes comparteixen els llibres que es portaran de préstec i se'ls recomanen uns als altres. Aquest tipus d'activitats són molt potents per dinamitzar aquest espai per aconseguir, de fet, són activitats que van produir aquella lectora que us ensenyava, que hi ha al darrere d'aquella lectora que ens ensenyava la Mireia. Si tornem al quadre que ens ajuda a organitzar aquests dos objectius i tornem sobre el de la interpretació, ens centrem ara en la lectura guiada i veiem, aquesta és una responsabilitat que l'escola ha sentit sempre com seva i va lligada a la competència 8 del currículum. Desplegar aquesta competència de la LOMLOE implica, aquesta no és nova per l'escola com l'autònoma, aquesta és estem familiaritzats amb ella, però l'enfocament d'educació literària implica canvis profunds perquè dona centralitat a la lectura de les obres. Implica que els coneixements literaris s'han de construir inductivament a partir de la lectura de les obres. Ara ho explicarem quan mirem els reptes d'aquesta lectura. Aquesta imatge de Txema Madoz expressa molt bé com la lectura guiada ha d'ajudar a aprofundir en les obres amb l'objectiu de que es relacionin amb la cultura, amb les narracions, amb la literatura, com una eina de significació. El propòsit és que el lector pugui gaudir d'aquesta dimensió estètica dels textos de qualitat i entendre l'artefacte literari. Quins són els reptes que l'enfocament competencial i de l'educació literària hem d'enfrontar respecte a la lectura guiada? A vegades aquesta lectura es deia no guiada, sinó obligatòria, i per tant es feia llegir a casa sense mediació i la mediació del docent es limitava a comprovar si s'havia llegit o no l'obra. El canvi que proposa aquest model és que la lectura s'ha de fer a l'aula i s'ha de fer acompanyada i s'ha d'intervenir per ajudar el procés d'interpretació amb activitats que donin bastides, que siguin inductives, que permetin anar estructurant i identificant les aportacions literàries del funcionament de l'obra. Això va relacionat amb el següent repte, que és aquest afecte especialment a secundària. Venim d'un model basat en l'ensenyament de la literatura i s'organitzava a partir del traspàs de coneixements sobre moviments literaris, obres i autors. I això relegava l'accés al text a la identificació de trets literaris dels corrents estètics que prèviament s'havien explicat. Per tant, s'explicaven aquestes característiques literàries i després s'anava a la seva identificació. Aquest nou enfocament dona importància a una mediació que doni aquestes bastides perquè sigui l'alumne el que descobreixi el sentit del text. Això implica pensar els sabers no per ells mateixos, no ens interessa que sàpiguen els recursos, sinó que ens interessa vegin la funcionalitat dels recursos en obres determinades. I només d'aquesta manera refinarem aquesta sensibilitat estètica que els permeti
donar sentit utilitzar aquests recursos com a claus per ser lectors competents. Respecte als llibres que oferim, normalment oferíem textos canònics que a més distribuïen cronològicament a cada curs. Ara la lògica és textos que formin literàriament els alumnes. Per tant, textos que presentin resistències, que siguin desafiants, que tinguin reptes interpretatius i que, per tant, facin que pagui la pena discutir-los entre tots. Una bona pregunta per seleccionar aquests textos és quins aprenentatges aporta aquesta obra per la formació del lector literari. Per tant, substituïm, abans no havíem de decidir, eren les obres canòniques ordenades cronològicament, ara hem de ser capaços de decidir, selecciono un text perquè entendre aquest text permetrà que avancin en coneixement del punt de vista, en com s'elabora el temps narratiu, etc. etc. Bé, per acabar, aquesta porta d'entrada ens remet a la lectura autònoma. Hem de ser capaços, expressa metafòricament, què ha de conduir la lectura autònoma? A que entrin en unes comunitats lectores que s'insereixin en pràctiques socials de lectura. I, d'altra banda, la lectura guiada, la modalitat de lectura guiada, acompanya aquest procés fent-los lectors sagaços, lectors analítics, lectors capaços de parlar sobre les obres, d'analitzar-les, d'entendre el seu funcionament. I, per tant, hem de formar lectors amb talent. Doncs deixo la paraula ara a la Laura, que us donarà algunes indicacions tècniques. Moltíssimes gràcies, Anna Maria i també Mireia, per ajudar-nos a comprendre millor el que és l'educació literària en el marc curricular actual i per ajudar-nos també a veure doncs, aquesta necessitat de treballar lectura autònoma i guiada amb els nostres alumnes. Com ja hem comentat abans, a continuació accedirem a les sales específiques de presentació de cadascun dels documents. Per això us hem anat compartint al xat aquests enllaços específics de les reunions d'infantil, de primària i de secundària i de batxillerat. Penseu que aquests codis identificatius i les claus d'accés, en principi, només les necessitareu aquelles persones que us connecteu amb el mòbil. Si cliqueu a l'enllaç i obriu el navegador, no cal descarregar-vos cap de les, absolutament cap aplicació, d'acord? Doncs bé, acabem aquí. Recordeu, sisplau, que les preguntes, els dubtes, els comentaris ens els podeu fer arribar mitjançant l'enllaç al formulari que també us hem compartit i en uns minuts ens veiem a les sales de Teams, d'infantil, de primària i de secundària i batxillerat. Bona tarda i gràcies. Fins ara.